El món del treball ha canviat, està canviant i seguirà canviant molt, i per tant és molt important que hi hagi bons professionals de l'àmbit de les relacions laborals que acompanyin aquests grans canvis i que siguin capaços de plantejar i enfrontar els reptes de futur que venen per endavant. Em dic Sergi Asensio i sóc estudiant del grau en Relacions Laborals a la Universitat Pompeu Fabra. Vaig decidir estudiar el grau de Relacions Laborals, primer a tot perquè considerava que era una branca que s'assimilava molt al dret i que tenia bastant a veure amb el que són els drets dels treballadors, el protegir a l'empleat davant de tota l'empresa, i també tenia una branca d'investigació, no? De quins són els drets i els deures que tenim les persones, com podem defensar a les persones davant dels seus drets com a treballadors. Soc l'Alba Salgado i treballo com a tècnica superior del Servei de Recursos Humans del Departament d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya i vaig estudiar el grau en Relacions Laborals a la Universitat Pompeu Fabra. El grau en Relacions Laborals és un grau multidisciplinar, és a dir, toca moltes matèries, totes relacionades amb les relacions laborals, però a la vegada és interdisciplinar perquè totes aquestes matèries es barregen entre elles les diferents assignatures, fent que la formació sigui una formació global. Dins dels punts forts que podem extreure del que és el grau en relacions laborals és que té una base en transversal que al final t'ajuda, no?, a veure tots els diferents temes que integren el que és l'àmbit laboral, des de prevenció de riscos, tot el tema del dret sindical, el dret laboral, el dret penal socioeconòmic, i és una eina que t'ajuda a poder fer front a diferents situacions que et pots trobar en el teu dia a dia com a graduat social, com a tècnic de recursos humans. Estudiem mitjançant dos tipus de classes. Les classes de teoria, que són les classes tradicionals, les classes magistrals, i les classes de seminaris, que són classes molt més pràctiques, en grups molt més reduïts, d'unes 20-25 persones cada grup. Els seminaris et donen el pas a practicar tot allò que tu saps que en el futur et trobaràs. I alhora et serveix també per veure realment què t'agrada, perquè al final els seminaris, doncs, un dia fas d'advocat, l'altre dia fas de sociòleg, un altre dia t'has de posar en la pell d'un prevencionista i et permet veure tantes coses diferents que tu ja saps com enfocar-ho de cara al teu futur laboral. El grau et fa fer 200 hores de pràctiques obligatòries i a més ho pots ampliar computant com a crèdits optatius fins a 300 més, és a dir, un total de 500 hores de pràctiques curriculars. I companys i excompanys que coneixo que ja han acabat el grau, el que em diuen és que quan surten de la Pompeu Fabra tenen feina ràpid i que les empreses els busquen i els truquen perquè vagin a treballar a les seves empreses. Penso que els futurs graduats i graduades el que hauran d'ajudar és que aquests passos que estem fent cap a la inserció laboral de les persones, cap a ajudar els futurs treballadors i treballadores, ells i elles puguin ser capaços d'acompanyar aquests futurs professionals en tots els àmbits que els hi preocupin, intentant, no?, que garantir tots els seus drets i ajudant-los a conèixer i entendre quins són els drets com a treballadors i treballadores.